Bé, bon vespre, em sembla que podem començar, són les 7, intentarem ser puntuals i acabar sobre els 8. En primer lloc, naturalment, em pertoca d'agrair al Born per haver volgut acollir i sobretot per haver volgut compartir aquesta proposta que es van fer des de l'Avenç de fer uns diàlegs, que són una sèrie de diàlegs, després els esmentaré, que farem quinzenalment, a partir d'avui fins a mitjan mes de març, que són uns diàlegs sobre passat i present. Aquesta, per a nosaltres, és una interacció molt important sense la qual el passat no és desxifrable ni el present comprensible. Sense aquesta interacció passat-present, el passat esdevé, com deia aquell, un país estrany i el present té moltes possibilitats de ser malentès i, per tant, d'acabar cometent els mateixos errors de sempre. Sobre les virtuts del diàleg, em sembla que la situació present del país, que prou coneguda per tots vostès, m'estalvia qualsevol necessitat d'allargar-m'hi. Per tant, passat i present, és veritat que des de l'Avenç hem defensat sempre que cal anar molt en compte en els paral·lelismes històrics. Cada situació és diferent, en alguna mesura, de l'anterior. Cada context és canviant. Per tant, i a més podríem repetir allò que diuen els francesos, les comparacions són odioses. Però és evident que la història no només estudia el canvi, sinó també les continuïtats, les permanències. I en les situacions del nostre present les continuïtats hi són, a cada moment apareixen. I són quan parlem d'immigració, que seran dels temes d'aquests diàlegs, on els protagonistes d'avui no són, evidentment, els mateixos dels de fa 50 o dels de fa 100 anys, però moltes vegades els recorreguts, els llocs, les situacions sí que ho solen ser. Pensem que també aquest serà el cas dels altres debats previstos i que tenen en el programa, per tant no cal que jo ara els esmenti els dies i les hores, però en fi, serà un diàleg on farem atenció a les reivindicacions socials de la mà de Marc Andreu i Marina Subirats, a les transicions polítiques vistes des de la premsa, de la mà de Jaume Guillemet i de Sebastià Bennassa. Naturalment, com he dit, aquest és un tema molt evident quan parlem d'immigracions, ho faran Lluís Cabrera i Andreu Domingo, i també ho ha estat, i també ho és, en les qüestions dels exilis, dels refugiats, que tractaran Maria Campillo i Plàcid García Planas en la sessió que tancarà aquests diàlegs el mes de març. Naturalment, aquestes continuïtats i discontinuïtats hi són quan parlem del tema de les relacions Catalunya-Espanya, que és el que ens ocupa avui. Abans d'introduir-lo, també potser val la pena fer alguna precisió sobre el nom Les Justes del Born, que va ser una proposta que ens va fer el Born, que nosaltres vam acceptar encantats, però potser requereix una explicació. No s'han de pensar que les justes són en llenguatge gabrielesc, els justos. El diccionari de l'Institut defineix justa així: combat a cavall d'home a home amb la llança en un torneig. Evidentment, ni Joan Culla ni Margarida Casacuberta són homes a cavall, i potser s'ajusten més a la segona accepció del diccionari, que diu que per extensió es pot parlar d'una justa literària. Per tant, ho deixarem en el terreny de la paraula. Per què hem convidat Margarida Casacuberta i Joan B. Culla? No crec que cap dels dos necessiti molta justificació, però en tot cas hi ha una excusa, hi ha un motiu. Margarida Casacuberta, que és professora d'Història de la Literatura a la Universitat de Girona, és una especialista en Santiago Rossinyol i ens va insistir molt a l'Avenç perquè publiquéssim una novel·la de Santiago Rossinyol que es diu El català de la Manxa, que és aquesta novel·la, una novel·la publicada l'any 1914 i que el 2014 ens va semblar d'una vibrant actualitat. Ara ella s'hi referirà. I en Joan Culla, que és professor d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, que és un estudiós de la història política de Catalunya del segle XX
i que a més és molt conegut per tots vostès, en primer lloc per la seva presència en els mitjans de comunicació, on justament, i és una de les coses que sempre m'agrada quan llegeixo els seus articles o quan l'escolto a la ràdio, és precisament aquest sentit de la història, aquest pensar històricament les situacions. Per tant, ens semblava que no hi havia persona més adequada per començar aquest diàleg. Ell va publicar un article fa una colla d'anys, no gaire, 5 anys ja, a l'Avenç, que es diu Una dècada de decepcions, també hi farà referència a ell, per tant ara no ho explicaré, però crec que malgrat els 5 anys transcorreguts, el diagnòstic que feia no només ha estat confirmat, sinó que segurament, en fi, ha estat accentuat. Per tant, per començar aquestes justes, per començar aquest diàleg, jo demanaré, començant per Maria de Casacuberta, que cadascun d'ells faci una intervenció inicial de 7 o 8 minuts, intenteu ser concisos i sintètics, diguem, de l'excusa que ens ha portat aquí aquesta tarda. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per haver-me convidat i gràcies per ser aquí. A mi em toca d'explicar perquè vaig proposar a l'Avenç un llibre de Santiago Rossinyol com El català de la Manxa, una novel·la que havia estat molt poc reeditada, que havia tingut molt èxit quan va aparèixer l'any 1914, però que també havia provocat molta polèmica perquè va aparèixer justament coincidint amb la creació de la Mancomunitat de Catalunya, per tant, en el moment àlgid del noucentisme, i Santiago Rossinyol feia una de les seves típiques obres paròdiques, en aquest cas explicava la història d'un personatge, un obrer radicalitzat catalanista que havia pres part a la Setmana Tràgica i que havia estat enviat, desterrat cap a terres de la Manxa, on ell hi tenia un amic. El català de la Manxa és un personatge que se'n va a la Manxa, enmig dels molins, enmig d'una extensió de territori que Rossinyol descriu de manera molt divertida, de manera absolutament esbiaixada, partidista, etc., tot el que vulgueu, que fa molt de riure. I aquest català, el primer que fa quan arriba a la Manxa, és intentar regenerar els manxecs, per tant, intentar regenerar els castellans, per dir-ho molt ràpidament. És políticament incorrecte del tot, aquest llibre. Jo quan el vaig llegir, per no sé quantes vegades, quan estava fent la tesi, resulta que va coincidir amb una cançó que va fer l'Albert Pla i que segurament la recordareu l'any 1989, el Papa, jo vull ser torero. Perquè què és el pitjor que li pot passar a un catalanista radical, etc., que se'n va a la Manxa i que vol regenerar tothom? Doncs que el fill que hi porta acabi sent engolit per aquell medi i, per tant, se li converteixi en un torero. Aquest acudit, per dir-ho d'alguna manera, és a la base justament del català de la Manxa, de Santiago Rossinyol. Una obra que jo us la recomano, us fareu un tip de riure, però al mateix temps la rialla segurament us quedarà glaçada a la cara, és a dir, és aquella rialla que és fruit de la ironia i que te n'adones que vas rient i que al final et fa mal perquè no estàs rient pròpiament, sinó que és una rialla que ve de l'intel·lecte i que penses, Déu meu, quines coses passaven i quines coses estan passant ara, perquè hi ha frases dintre d'aquesta novel·la que podien aparèixer perfectament en un programa de Polònia en aquests moments, perquè aquest tipus de literatura de Santiago Rossinyol, que a més tenia molt predicament, tenia molts lectors, penseu que Santiago Rossinyol, a més, amb el pseudònim de Xarau,
publicava una glossa setmanal en una publicació barcelonina, també humorística, que era l'Esquella de la Torratxa, i això va fer des de l'any 1907 fins a l'any 1927, és a dir, va començar parodiant els Xènius de la Veu de Catalunya i va continuar molt més enllà que Xènius marxés del país. Però aquesta publicació en aquells moments tirava entre 35.000 i 45.000 exemplars a la setmana. Per tant, era una publicació realment molt llegida i Rossinyol un personatge molt conegut. Per això deia que seria l'equivalent en aquests moments al Polònia. El català de la Manxa sorgeix d'una glossa, justament, de Xarau a l'Esquella de la Torratxa. Una glossa que no és del 1914, sinó que és força anterior, de l'any 1911. Una glossa que ell titula Hegemonia i que escriu perquè Rossinyol té molta experiència de les terres de Castella i de la Manxa. Ell havia estat pintant molt de temps a Aranjuez. Ell és, ja ho sabeu, el pintor dels jardins d'Espanya, per tant, és una persona que, a més, tenia molt bons tractes amb la intel·lectualitat de Madrid. Era un personatge, per tant, que no tenia cap problema, fins la solidaritat catalana, que aleshores en va començar a tenir. I, per tant, aquesta glossa Hegemonia, de la qual ara us en llegiré un fragment perquè en tingueu un tast, ja prové de tota una sèrie de reflexions que fa Santiago Rossinyol sobre la recepció que fan a Madrid del que és la qüestió catalana o, encara millor dit, el problema català, perquè això fa molt de temps que es manté, però també Santiago Rossinyol, des d'aquesta perspectiva distanciada que li ofereix la ironia, també posa l'interrogant davant determinades actituds que venen d'aquí a Catalunya i que són actituds fonamentalment cofoistes. I una d'aquestes actituds la presenta a través d'aquest tema, aquest terme, hegemonia. I diu així, i després ja pots comentar, ja callaré. Diu, en aquestes planures de la Manxa, on es troba el glossador, en el revolt d'un camí d'aquests deserts que no van enlloc, damunt l'esquena d'una muntanya, al mig d'un camp com apedaçat per l'arada, encara de lluny en lluny es veu la trista i blanca silueta d'un d'aquells molins llegendaris que recorden el trist caminant, el de la trista figura. Se'n veuen pocs i desmantelats, les ales cauen com teranyines, la roba com bocins de vela que una tempesta ha trossejat, la teulada s'enfonsa, la torre es tors i la mola jeu en un racó, encallada per sempre més. El seu temps ha passat. Som morts. La maquinària moderna els ha clavat la puntilla. L'electricitat s'ha fet força i en lloc de les torres blanques movent els braços al vent i fantasiant a vela estesa, es veuen cases amb filferros que també fan anar a la mola, si no amb tanta fantasia, amb més aplom per esclafar el blat, que ha de ser el nostre pa de cada dia. Doncs bé, en un d'aquests molins, en terra tan castellana, tan manxega, tan castissa, hi hem trobat un català que hi està fent de moliner. I un moliner de la nostra terra posat en aquestes planures, tan lluny dels camins naturals que duen a la migració, ens ha fet molta més estranyesa que trobar-lo al Congo o a la Pampa. Hegemonia, diràs tu, hegemonia de Catalunya que va entrant al cor d'Espanya. Això és l'ànima catalana que es va estenent per tot arreu. És el nostre poble que avança i du l'esperit català de treball i economia a les terres més apartades. Espanya es catalanitza. Però espera't un xic i no t'exaltis, que després del pare vindrà el fill. I el fill d'aquest català, que du la indústria al cor de la Manxa, que romp les ales dels molins,
que fa farina progressiva, saps què li ha sortit al fill? Rumia un xic. Li ha sortit torero. Jo no he anat mai als toros, em deia. No he vist mai cap corrida ni sé el que és. Sempre he estat moliner i treballant i anant vivint. Vaig venir a parar en aquesta manxa. Jo hauria volgut que el meu noi fos moliner, el mateix que el seu pare i el seu avi i tots els de casa. Però cada terra fa sa guerra i aquí es pensa d'altra manera. El vaig enviar a estudiar i els quartos que li donava per aprendre de dibuix els va esmerçar a aprendre el toreu. Un dia, en una becerrada, ja veu, ja sé dir becerrada, me'l van portar a coll els seus amics, perquè diu que ho va fer molt bé i perquè va estar molt valent. De valent no és, i això és el que temo, que per punt i per amor propi un dia me'l duguin, no vull ni pensar-hi. I vostè ho permet, li vaig dir. Si fos a casa no ho permetria, però aquí, els amics, els companys, fins als veïns, tothom li ajuda. L'alcalde m'ha felicitat, els pares em tenen enveja, me'l conviden arreu, l'afalaguen, i viure molt de temps en un lloc fa que el que semblava un absurd, que mai ens pogués succeir, arribi a semblar una gran cosa. L'hegemonia, pobreta, l'hegemonia que hem trobat per tot on hem vist catalans, els que migren, però ho pensen en casa i duen l'esperit de casa i tenen el record de casa. Però els fills, doneu-los per perduts i esborreu-los de la llista. A l'Argentina es fan gautxos, a Cuba, negres, al nord, yanquis, a París, nacionalistes, i a la Manxa, toreros. I olé ja, hegemonia. Apa. Bé, és evident que fa un segle, diguem, el catalanisme polític tenia aquesta voluntat que Rossinyol s'encarrega, diguem, de rebaixar, de reformar Espanya. Avui ens trobem en una situació completament distinta, que no és cosa de fa 4 dies, que té un recorregut històric, i és això el que hem demanat a en Joan en el seu primer punt. Gràcies, Josep Maria, i gràcies a la Mita per haver-nos posat de bon humor amb en Rossinyol. Aviam, faré el que pugui. Podríem dir que intentaré explicar de manera telegràfica, perquè no sé si ho recorda, però el Josep Maria ha parlat de 7 minuts. 8. Intentaré explicar esquematiquíssimament com del problema català s'ha passat al desafío català. Perquè posats a buscar rètols emblemàtics estem en això. És a dir, ja fa alguns anys que la premsa que s'ha dit a Madrid i en altres llocs ja no parla del problema català, parla del desafío català. És a dir, intentaré explicar, repeteixo d'una manera hiperesquemàtica, com hem arribat fins aquí, com el problema ha esdevingut desafío, com aquells somnis d'hegemonia que duren fins als anys 80-90, és l'any 86, si la memòria no em falla, que es produeix amb un èxit perfectament descriptible l'anomenada Operació Roca, que és l'últim intent ostensible, manifest, indissimulat de conquerir políticament Espanya des de Catalunya i des del catalanisme. Ara, parlar de l'Operació Roca sona com si estiguéssim parlant de Guifré el Pilós, d'una cosa, en fi, de segles i segles i mil·lennis enrere. Com hem arribat fins aquí? Jo crec que, ja dic, per fer-ho molt, molt breu, poden ser útils 2 conceptes que, ja em disculparan l'autoreferència, però que jo he fet servir un, l'ha apuntat en Josep Maria en la presentació, l'altre no l'ha apuntat, és anterior i anterior en el temps, diguéssim, els explico. Jo crec que els 2 conceptes són, un, l'equívoc o el malentès de la transició. Entenc per equívoc o malentès de la transició el que va passar quan el 1979, entre les primeres eleccions democràtiques i la redacció del primer estatut
de l'actual etapa, de l'Estatut del 79, es va configurar, almenys des del punt de vista jurídic o jurídico-legal, el marc polític institucional espanyol, que en bona part encara és l'actual. És a dir, Constitució espanyola del 78 i primers estatuts, entre ells el català, que va ser el segon després del basc. En aquell moment, les forces polítiques catalanes de tradició democràtica, que eren gairebé totes, excepte Aliança Popular, que tenia un 3% dels vots, és a dir, el gros del catalanisme en el sentit, ja no dic el nacionalisme, sinó del catalanisme en el sentit més transversal, des del PSUC a Convergència i a Unió, van creure que a l'hora de donar forma jurídica al reconeixement de Catalunya en el nou marc espanyol, era obligat un exercici de pragmatisme, de realisme i, per tant, de moderació. Un exercici de pragmatisme i de realisme, algú poc després, mossèn Xirinacs, el Celsia, va qualificar això de traïció, no? Un exercici de pragmatisme i de realisme fill d'una evidència. Tot el procés constituent espanyol / català del 77, 79, 80 es va fer en presència i en exercici de la integritat dels aparells de l'estat franquista que no havien experimentat, que no van experimentar en aquest període de temps, la més mínima depuració, jubilació forçosa ni cap altra forma de neteja. Des de la judicatura fins a l'alt funcionariat, passant pels cossos policials o per l'exèrcit, tots eren l'any 79, igual que l'any 76, els de Franco íntegrament. En aquestes condicions jo crec que es pot entendre que el catalanisme en el sentit més transversal considerés, per exemple, que haver introduït a la Constitució la paraula nacionalidades ja era, en aquell context i en aquell moment històric, tota una fita, per exemple. L'equívoc, per mi, consisteix a dir, per agafar-me aquest exemple, que naturalment es pot extendre, l'equívoc consisteix a dir, pel catalanisme transversal, la introducció de la paraula nacionalidades a la Constitució era una versió adulcorada, un eufemisme, l'eufemisme obligat en les circumstàncies d'aquell moment, per no dir naciones. Però aquest catalanisme transversal d'unió al PSUC va quedar convençut que en el termini de 10 anys o 15, ningú crec que vagi posar un període, un temps marcat, però que en un període curt, a mesura que, ni que fos per renovació biològica, aquells aparells d'estat franquistes anessin canviant, que no hi hauria una purga ja era de tema, però bé, la gent s'aniria morint, perquè és una cosa que s'ha fet tota la vida, i per tant els jutges, els magistrats, els generals, els comandaments policials, la cúpula funcionarial s'aniria renovant ni que fos per el mecanisme biològic. Per tant, vam pensar, home, com volies ara, amb el cadàver de Franco encara tebi, introduir el concepte de plurinacionalitat explícita a la Constitució. Hi hauria hagut aquí un sagramental, per tant, conformem-nos amb aquesta petita victòria moral de nacionalidades i d'aquí 10 o 15 anys ja serà possible fer una reforma constitucional tranquil·la i pausada en la qual les coses rebran el seu nom propi i per tant es dirà a l'estat espanyol hi ha nacions i regions, en fi, etc. Agafo, i no m'hi extenc, aquest exemple de la paraula nacionalidades per il·lustrar què entenc per equívoc de la transició. Però ho diré d'una altra manera, és a dir, el catalanisme en aquest sentit que he dit va considerar que l'Estatut del 79 era un estatut de mínims, digne però de mínims, el possible en aquell moment, que era el punt de partida per, amb el pas del temps, en una dècada o dues o tres, poder afrontar en una democràcia espanyola ja plenament consolidada, amb uns aparells d'estat que ja no fossin els del franquisme, per poder assolir uns nivells molt superiors d'autogovern.
Francament, jo no crec que l'any 79 cap de les forces polítiques que van participar en el consens estatutari, a SAU, etc., pensés que el text que finalment van aprovar les Cortes era la fita, la meta final, el cim que el catalanisme havia fet. Ara no entraré en la discussió sobre si era superior, si era millor l'Estatut del 32, l'Estatut republicà o el del 79. Però era evident ja aleshores que almenys en alguns aspectes sí que ho era millor. En alguns altres segurament era pitjor, però en alguns era millor. Doncs, si algunes coses que s'havien assolit l'any 32 no s'assolien l'any 79, era de sentit comú pensar, ara no, perquè sortim d'una dictadura de 40 anys, no de 6 anys com la de Primo de Rivera, sinó de 40, però en el termini de a tot estirar una generació, això serà possible de clarificar-ho, de dir les coses pel seu nom, de dir a les nacions catalana, basca, gallega, nacions, no nacionalidades, i es podrà ampliar substancialment l'autogovern. Per contra, i d'aquí ve l'equívoc, tinc la impressió que el gros del nou establishment polític espanyol, nou barra vell, és a dir, en part vell i en part nou, no? És a dir, la UCD en aquest sentit no era gaire nova, el seu personal polític, el PSOE era més nou, no? Però el gros d'aquest establishment polític va considerar, en canvi, que lluny de ser un punt de partida, l'Estatut català del 79 era el punt d'arribada. Que això era la solució que permetia resoldre el problema català, aquest que s'arrossegava des de feia ja aleshores 70 o 80 anys, i dar-li carpetazo i aconseguir que els catalans aquests deixessin d'emprenyar i de reivindicar i de protestar i de demanar, etc. Jo crec que aquest és, explicat d'una manera molt esquemàtica, l'equívoc. I bé, fixin-se si aquesta idea que per l'establishment polític espanyol allò que s'havia legislat l'any 79 era un punt final, una meta final, que l'any 81 la vella i la nova classe política espanyola, és a dir, la UCD i el PSOE, van pactar la LOAPA. És a dir, davant la possibilitat, alguns juristes deien, però escolta, vols dir que no hem sigut massa generosos, que no hem anat massa enllà, que no hem anat massa lluny, veiem si aquesta gent, doncs escolta, assegurem-nos-en. I van pactar la LOAPA, que finalment, com tothom sap, el Tribunal Constitucional va acabar derogant, liquidant, però la intenció hi era clara, no? És a dir, escolta, per si un cas ens haguessin passat una mica, construïm immediatament un tallafocs que impedeixi que l'Estat perdi a mans de les autonomies els seus atributs principals. L'altre concepte que jo crec que ajuda a entendre com hem arribat fins on som és aquest que ha esmentat amablement abans el Josep Maria de la dècada de les decepcions. Per mi aquesta dècada és la dècada 2000-2010. Comença amb una primera decepció, que és la decepció del catalanisme de centre-dreta, del món convergent, pujolista, diguin-li com vulguin, que l'any 96, amb el pacte del Majestic, home, jo no crec que hagués pensat, que hagués cregut de veritat que l'Aznar parlava català en la intimitat i que trobava que la llengua catalana era una de les expressions més elevades de l'espíritu humano, o una cosa així, que va dir. No crec que això s'ho empassés gaire ningú, però sí que tinc la impressió, i gairebé en tinc el record, de que en aquests ambients es va instal·lar una mica la idea de, escolta, tal vegada, fent de la necessitat virtut, la dreta espanyola, que ja no és la dreta de Fraga, Fraga ja havia tornat a Galícia, no? És una nova generació, tal vegada aquesta dreta espanyola potser sí que adoptarà un gir més girondí, menys unitarista. Jo crec que al llarg de la primera legislatura de l'Aznar, la sense majoria absoluta, ja es van evidenciar símptomes de que no, però, en tot cas, l'evidència palmària va ser quan Aznar es va trobar amb la majoria absoluta a la butxaca, lliure de les servituds de Convergència i Unió, i per tant va poder fer del 2000 al 2004 allò que realment li sortia
de l'ànim. Això va provocar una gran decepció i una sensació d'enganyifa entre els nacionalistes o catalanistes de centre-dreta. Aquesta decepció era contemplada, si em permeten la imatge, era contemplada des de la barrera, que parlàvem de toros, no? Per al catalanisme de centre-esquerra, pel món del PSC, pel món del maragallisme, que rient per sota el nas els hi deien els convergents, però esteu decebuts, però com podeu ser tan ases? Com us podeu haver cregut que amb l'Aznar i amb la dreta espanyola Catalunya aconseguiria alguna cosa significativa, que hi hauria un canvi de xip en la mentalitat de la dreta espanyola? Que no ho veieu, que això és impossible. Això passarà quan governin els nostres, quan governi el PSOE, quan governi aquest xicot tan simpàtic que va aparèixer l'any 2002 de sobte, que es diu Rodríguez Zapatero, que a més és de León, que és gairebé Galícia, no? Per tant, és un perifèric i, en fi, i que a més a finals de l'any 2003 va fer aquella frase cèlebre al Palau Sant Jordi, que ara potser ja no cal ni repetir, no? Perquè suposo que tots saben a quina frase em refereixo. Bé, el 2004, contra tot pronòstic i en circumstàncies dramàtiques, aquell xicot de León va guanyar les eleccions. El PSOE, capitanejat per Rodríguez Zapatero, va guanyar les eleccions. I aleshores, a més, un tripartit acabat de constituir a Catalunya, va ser el moment en què aquest catalanisme de centre-esquerra va dir ara és la nostra. Incloc en el concepte de catalanisme de centre-esquerra en aquell moment des del PSC i Iniciativa fins a Esquerra Republicana. Estaven tots tres al govern, com és ben segur. Aquells 2 anys del 2004 al 2006 van ser força decebedors per a aquest catalanisme de centre-esquerra. No cal entrar en detalls sobre, diguem-ne, la profundíssima decepció del maragallisme en sentit estricte, que va veure com el seu líder era finalment sacrificat a la voluntat de Rodríguez Zapatero i del PSOE. Però, a més, el que havia de ser l'expressió política d'aquestes expectatives del catalanisme de centre-esquerra, és a dir, el nou estatut, va sortir del Parlament de Catalunya amb força potència davant l'alarma del PSOE i d'algun sector del PSC ja aleshores. Quan va arribar a Madrid se li va començar a passar primer les tisores, després el ribot, en fi, tots aquests instruments de tall, amb la complicitat en un moment determinat de la pròpia Convergència, per raons tàctiques que ara no és el moment d'esmentar, però que també més o menys tots recorden. De manera que a l'alçada del 2006, quan finalment en penes i treballs l'Estatut, un Estatut, va ser aprovat a les Corts Generals i sotmès a un referèndum en el qual la taxa de participació ja va demostrar que no s'aixecaven onades d'entusiasme, però va ser aprovat, en aquell moment, el 2006, el catalanisme de centre-esquerra ja tenia un sabor més aviat amargant a la boca, ja també estava experimentant una segona decepció. Però, com que tot el que va malament és susceptible d'empitjorar, doncs el PP va decidir aportar el seu granet de sorra i recórrer al Tribunal Constitucional contra l'Estatut català. I aleshores van passar 4 anys, coincidint amb el govern Montilla, 4 anys de, no sé, per dir-ho amb una metàfora fàcil, d'espera de l'Estatut del 2006 en el corredor de la mort del Tribunal Constitucional, aquí intentant desesperadament, recordin l'editorial aquell col·lectiu de la premsa catalana, intentant desesperadament fer entendre, intentant no, el nacionalisme enrager, no, més aviat els moderats del catalanisme de centre-esquerra, sobretot, intentant fer entendre a Madrid que estaven manejant una matèria molt explosiva, que per favor miressin d'un estatut que ja havia sortit de les Corts Generals molt disminuït respecte de la versió del 30 de setembre de 2005 del Parlament de Catalunya, doncs que miressin de no fer-hi gaires estralls, però tot això va ser inútil i la sentència del final de juny, principi de juliol, un dia es va publicar la sentència i l'altre dia, diguem-ne, els vots particulars i la lletra menuda de l'Estatut, la sentència del Constitucional va resultar demolidora, encara que algú en aquell moment volgués fer veure que no. I aquesta va ser la tercera i última decepció. La primera havia afectat el catalanisme de centre-dreta, la segona el catalanisme de centre-esquerra,
La tercera va afectar el conjunt del catalanisme i a una part significativa de la societat catalana. Va ser transversal. No? Si això, i acabo, si l'impacte acumulat d'aquesta triple decepció i afegeixen, a partir de 2010, precisament, l'impacte pressupostari de la crisi econòmica general, jo crec que amb això tenim, no tots els elements, està clar, però alguns vímets per entendre el cistell que en aquests moments tenim al davant. Has superat una mica els 7 Ja m'ho minuts, temia. però crec que s'ho valia. En tot cas, i ara tornem a fer un salt enrere, dins aquest pas que s'ha descrit també, de ser el problema català, el desafiu català, hi ha un moment inicial en què el problema català és vist per alguns com un problema d'Espanya. I a més, aquesta és la posició que es defensa des d'aquí. És a dir, el problema no és Catalunya, el problema és Espanya, una frase que avui en dia no podem llegir a cap diari de Madrid. En canvi, sí que està present en aquell moment. Probablement, a més, això acabarà convertint el problema català també en una cosa molt vinculada a la llengua. Sí. Clar, tota aquesta història de decepcions és una història que es repeteix durant molts anys, ja a partir del moment que s'intenta de plantejar la qüestió catalana, perquè la terminologia en aquest sentit és molt significativa. Passem de la qüestió catalana al problema català en un moment que, a més, és molt important, que coincideix amb la gran crisi dels anys 90 del segle XIX, que acaba amb la guerra de Cuba i amb la pèrdua de les colònies, i després la gran crisi que segueix. Aquí hi ha l'inici del catalanisme polític, justament, com a reacció davant d'un estat espanyol que, com diuen els modernistes, ha perdut la carta de navegar, de la mateixa manera que Catalunya l'ha perduda justament perquè està enganxada en aquest estat, i en aquest moment es planteja d'una manera molt clara la necessitat de regenerar Catalunya, però aquesta regeneració de Catalunya va estretament vinculada a la regeneració de l'Estat. I aquí apareix el primer catalanisme polític de la Lliga Regionalista amb una voluntat d'intervenir a Madrid i, per tant, amb una voluntat de participar a les eleccions i, per tant, d'aconseguir unes quotes de poder que han de permetre de fer aquesta regeneració. És clar, aquí hi ha un element importantíssim, perquè allò que era la qüestió catalana, que de fet s'estava plantejant des del començament de la restauració, o sigui, des d'aquest moment ja s'està plantejant un desencaix de Catalunya dintre d'una Constitució, d'un estat que és fonamentalment d'economia agrària i que, per tant, té una manera de funcionar que no contempla l'existència d'una economia o unes economies industrials, les dues Bs, per una banda Barcelona, però l'altra B era Bilbao. Els problemes que es plantegen en els anys 80 del segle XIX són en relació amb aquestes dues grans ciutats i aquestes dues grans economies que no troben un encaix per prosperar en un estat que no contempla justament la industrialització. Però clar, aquest fet passa a ser el problema català quan el catalanisme polític, que no només és catalanisme conservador, sinó que és un catalanisme molt transversal, construeix allò que Joan Lluís Marfany en va anomenar la cultura del catalanisme, a través d'una xarxa realment importantíssima d'associacions, centres catalanistes, ateneus, certàmens literaris, etc., que
utilitza el tret diferencial lingüístic i literari per crear una diferència des del punt de vista simbòlic i des del punt de vista de la construcció del que és veritablement una nació. Ara estem parlant de desconnexió de l'Estat. Des d'un punt de vista literari, la desconnexió es fa ja amb el modernisme. O sigui, es creen dos camps literaris diferents. Un és el camp literari en llengua castellana i l'altre és el camp literari en llengua catalana. Per tant, moltes de les polèmiques que encara hem tingut fa relativament poc amb la Fira de Frankfurt en relació amb què és la literatura catalana o la literatura catalana és la literatura que es fa en català a partir del modernisme, perquè el modernisme el que intenta i el que aconsegueix, com a mínim d'una manera emblemàtica, simbòlica i, per tant, cultural, és passar d'una societat i una cultura que és provinciana, regionalista i molt carca a una societat que es vol que sigui moderna, europea i nacional. I aquí hi ha les tres potes sobre les quals es construeix aquest camp literari. I aquí comencen els problemes greus, perquè aquí hi ha una qüestió lingüística. Aquí hi ha una qüestió, a més, que no s'entén de cap de les maneres. I aquí comencen, evidentment, els debats intel·lectuals entre escriptors catalans i escriptors espanyols, perquè des d'Espanya, els Unamunos i companyia, que són, en principi, intel·lectuals progressistes que parlen d'una Espanya morta, d'una Espanya que cal regenerar i que, per tant, construeixen un discurs des d'aquesta perspectiva molt similar al que es construeix des de Catalunya, doncs amb el tema de la llengua no hi ha mai possibilitat de consens. No ho entenen, no ho poden entendre de cap manera. Aleshores, aquí apareix el problema català, perquè aquí ja no és només una qüestió d'economia, sinó que aquí hi ha una cosa molt més important. I quan esclata veritablement és amb la solidaritat catalana, perquè aquí es barreja, per una banda, aquesta voluntat de ser i una construcció d'una literatura. Construir una literatura és construir una visió del món. La paraula, abans parlàvem de paraules i la importància que tenen les paraules, és la que construeix la realitat. Per tant, és el més important una literatura que representa, que reprodueix, que construeix una realitat en aquells moments. I per tant, això és el que realment no es pot entendre des d'allà. Però clar, des del punt de vista de la transversalitat política o ideològica que hi ha dintre de la solidaritat catalana, que és un moviment que a mi m'estranya moltíssim que no s'hagi estudiat més. Per exemple, a veure, els 3 anys que van de 1906 a 1909, aquí són uns anys importantíssims els de la solidaritat catalana. Aquí és quan, per exemple, si la solidaritat catalana comença el 1906, el 1907 apareix un diari que coneixeu tots i totes, que és El Mundo. El Mundo ja va aparèixer contra la solidaritat catalana. Per tant, tot el discurs que en aquests moments la gent que sigui aficionada a escoltar determinades emissores de ràdio, veure determinades televisions o llegir determinats diaris, ja el trobem a començament de segle i és exactament el mateix. I per tant, en aquest sentit, aquí hi ha un element, jo crec que és fonamental i que cal tenir-lo en compte. A vegades s'ha parlat de la necessitat de despolititzar la llengua. Jo només voldria dir una cosa, la llengua que nosaltres parlem i la literatura que nosaltres tenim
és producte d'una voluntat política i d'un consens polític dintre d'aquest país. Per tant, si despolititzem això en aquests moments, és igual, ja podem, no cal pas que fem gaire res més, perquè és un element, jo crec que és fonamental, un eix per tot el discurs que s'està construint al voltant. Un altre eix, evidentment, té a veure amb la força política de Catalunya. La Mitar esmentava Unamuno, que havia descrit Barcelona com aquell vasto arrabal de Tarascón, feia els esforços inútils que feia perquè don Joan Maragall escrivís en castellà perquè era contribuir, diguem, en aquesta regeneració espanyola de debò, però hi ha molt present aquesta idea que els catalans els perd l'estètica. Unamuno mateix parla en algun lloc dels aplecs de la protesta, on hi ha totes aquestes entitats catalanistes que esmentava la Mita. Aquesta idea jo crec que continua, en certa manera, present avui. Fa poc Enric Juliana, per exemple, que és un analista prou reputat, escrivia a La Vanguardia que retreia en el moviment sobiranista la seva convicció que amb 4 manifestacions es podia canviar Espanya. Potser aquesta qüestió de la força política dels catalans per canviar la situació seria un dels eixos, també. Aviam, jo, amb el permís del Josep Maria, del moderador, no em sé resistir a compartir amb els presents una cosa que la veritat és que, a pesar de ser de l'ofici, m'ha impactat. És a dir, la Mita, quan preparàvem aquesta sessió, va tenir la gentilesa de fer-me arribar les proves d'un article que publicarà molt properament a la revista Afers, que s'ha dit a València, i que es titula... una primera frase que és d'un vers que ara no... d'allò, les relacions entre Catalunya i Espanya en el marc de la solidaritat catalana. Ella ja ha fet alguna referència, però jo voldria insistir-hi. La solidaritat, com ella mateixa ha recordat, és un moviment polític que neix el 1906 i que ja pràcticament mort el 1908 acaba de ser sepultat el 1909. La cronologia és aquesta. És a dir, han passat més de 100 anys. Jo els convido retòricament a reflexionar per un instant sobre com ha canviat el món en aquests 100 anys llargs, des de 1907 o 8 o 9 fins avui. Com ha canviat el mapa polític del món, que en aquella època comptava 50 o 60 estats independents i ara en suma gairebé 200. Com ha canviat la medicina, la filosofia, l'art, fins i tot la teologia, com han canviat el concepte de família, la moral sexual, els mitjans de transport i comunicació, la física, la química, la biologia, tot. Doncs bé, aparentment hi ha una cosa, una sola cosa, que no ha canviat gens ni mica des del 1907 fins al 2015 o el 2016 que ja som. I és la percepció de les èlits polítiques, periodístiques i intel·lectuals espanyoles davant la realitat nacional de Catalunya i davant les aspiracions de poder de la societat catalana. En aquest terreny concret, les actituds i les reaccions mostren una continuïtat absoluta, una coincidència espectacular, a vegades literal. Permetin-me que els ho il·lustri breument. I no m'agafaré a això que la Mita ha apuntat, que des de l'octubre del 1907 un dels principals òrgans periodístics madrilenys de l'anticatalanisme es digués El Mundo. Això, algú podria dir, això només és una coincidència, de l'atzar, una picada d'ullet de l'atzar, d'acord. Els confrares del Mundo del 1907, que es deien l'Imparcial, el Liberal, etc., avui no existeixen amb aquests noms. Però, si on deia l'Imparcial vostès hi posen la Razón i on deia el Liberal hi posen l'ABC, els asseguro que la continuïtat seria perfecta. El que és impressionant no és, naturalment, la coincidència de noms de les capçaleres periodístiques, sinó la identitat dels arguments, dels tòpics, de les intoxicacions per damunt de gairebé 11 dècades d'història. Allò que impacta qualsevol observador, em sembla, és que, segons la premsa de Madrid del 1907, la llengua castellana fos perseguida i hagués estat foragitada de la vida pública a Catalunya i que on pretengués expulsar-la de l'ensenyament. És a dir, els mateixos falsos arguments exactes que inspiren una cosa que potser vostès
ja han oblidat, i si fos així els hi alabaria el gust, una cosa que va sortir el 2006 que es va dir Manifiesto por una lengua común, que va promoure el diari El Mundo i que va recollir milers i milers d'adhesions de tota qualitat i condició a Espanya. Allò que crida fortament l'atenció és que en temps de Maura i de Canalejas l'opinió publicada a Madrid titllés els polítics catalanistes de cuatro locos i demanés literalment aplicar-los no la solució de fuerza, sinó la camisa de fuerza, observin el joc de paraules, i que en canvi ara, o no en canvi, i que ara l'espanyolisme més actiu publiqui pamflets, per no dir-ne llibres, titulats El manicomio catalán, aquest el va perpetrar un tal Ramon d'Espanya, o bé El derecho a delirar, del mateix autor, o que hi hagi articulistes en diaris seriosos que hagin proposat, en un article del 2014, l'Ignacio Vidal Folk, que per resoldre el desafío català el que s'havia de fer era enviar a Catalunya trenes llenos de psiquiatres. Aquest era el títol de l'article que poden trobar a internet en un minut. Resulta veritablement remarcable que el 1907 com el 2014 o 15 o 16 la demanda catalana de poder polític sigui replicada qualificant Catalunya o els catalans d'insolidaris, egoistes, fariseus, fenicis i altres desqualificacions de tuf més o menys antisemita, o que, aleshores com ara, s'acusi el catalanisme de sembrar l'odio a Espanya, d'haver-se apoderat, les cites són totes dels textos de l'article de la Mita, d'haver-se apoderat il·legítimament de l'ambient públic a Catalunya, d'haver instaurat a Catalunya un règim d'imposició i amenaça. Això està escrit el 1907 contra la solidaritat, que era una coalició electoral, que no tenia cap mena de poder. Saben què vull dir? Era una coalició electoral, no governava res. I certament és que a Catalunya no hi havia cap instància que pogués ser etiquetada com un govern. Hi havia els ajuntaments i les diputacions provincials i s'ha acabat. La Mancomunitat, que tampoc és un govern, no es crea fins al 14, com saben i com s'ha dit. Per tant, extraordinari, jo ho trobo extraordinari. Un historiador estranger que analitzés fredament les relacions Catalunya-Espanya, jo crec que quedaria impressionat de llegir que el 1908 un personatge, els del RAM sabem qui era, però el públic en general no, Antonio Royo Villanova, denunciés amb aquestes paraules que llegiré les pretensions dels nacionalistes catalans en matèria d'ensenyament. Para que en Cataluña se extienda el catalanismo, es preciso que no se hable más que catalán, que todos los profesores sean catalanes y que el Estado español abandone el campo. Això de que l'Estat espanyol abandoni el campo són acusacions, retrets, que s'han fet des de determinats sectors polítics i intel·lectuals contra els governs espanyols des de fa 10 o 15 anys, des que van començar les querelles jurídiques contra la immersió, etc. Royo Villanova, que perquè m'entenguin fàcil era una mena de Joaquín Leguina avant la letra, replicava ell mateix aquestes, segons ell, pretensions del catalanisme en matèria d'ensenyament. Deia, contra eso, contra el monopolio de la enseñanza catalana que obliga a los niños que no han nacido en Cataluña a aprender el catalán, es contra lo que debe protestarse. Libertad para enseñar en catalán en las escuelas libres, pero no obligación de aprender el catalán en les escoles oficials. És a dir, si volen aprendre el català, que se'l paguin, que s'ho muntin ells i que s'ho paguin, etc. I bé, m'ho sembla a mi, que podria ser que ja estigués perdent una mica el d'allò, però m'ho sembla a mi, o aquestes idees, aquestes frases que acabo de llegir d'en Royo Villanova semblen extretes d'un manifest del Foro Babel o d'un pamflet de Cadeca o de qualsevol paper produït per les successives plataformes que van acabar desembocant en el partit polític Ciutadans. Quan el mateix Royo Villanova descrivia les escoles de Catalunya com a meros focos o criaderos de nacionalismo o separatismo, no els sembla estar llegint o escoltant tantíssimes columnes o tertúlies d'avui, d'ahir, d'abans d'ahir? Quan don Miguel de Unamuno, que ha estat citat fa un moment, presentava l'Estat, el poder central, com a portador de llibertat i progrés enfront del catalanisme retrògrad i reaccionari, quan altres intel·lectuals espanyols
se sorprenien i s'escandalitzaven, la Mita ja ha fet una al·lusió, que dins la solidaritat catalana hi hagués gent d'esquerres. Com pot ser? Si això és una cosa, la carcúndia, el catalanisme és la carcúndia, per tant, com pot ser que un Ildefons Sunyol, un Jaume Carner, gent republicana, en fi, amb un pedigrí progressista indiscutible, estiguin allà dintre? Ja dic, no sé a vostès, però a mi quan llegeixo això, quan vaig llegir això gràcies a la Mita, em va semblar estar llegint un dels articles amb què ens obsequia pràcticament cada dia el País. Quan un tal Manuel Troiano, en fi, la història ha sepultat en l'oblit merescudament, quan un tal Manuel Troiano escrivia el desembre de 1908 que el problema català era un monstre creat per la dreta catalanista i alimentat per Maura, canviïn Maura per Rajoy i creuran estar llegint l'última declaració del Pedro Sánchez. Vaja, a mi m'ho sembla així, insisteixo, vostès no entenen per què estar-hi d'acord. I finalment, com que sóc desobedient de mena, no creuré el moderador, però hi ha una última cosa que voldria dir jo, no sé, almenys en aquest torn, no sé si última, no? Un dels fets que em sembla més fascinants de tot això és el que en podríem dir la profecia autocomplerta. Des d'Espanya s'han passat 100 i pico d'anys qualificant qualsevol expressió de catalanisme, des de la solidaritat fins a la mancomunitat, com a separatisme. I era mentida. Mentida flagrant. Al final, a còpia de dir-ho, ha acabat passant. A còpia de més de 100 anys anar dient tot és separatisme, separatista, etc. Al final, la realitat els ha acabat donant la raó. Em temo, Joan, que serà l'última intervenció, perquè voldríem ser escrupulosos amb el temps. Efectivament, en aquest text, en aquest article de la Mita, hi ha afirmacions que, si haguéssim tingut més temps, realment són molt remarcables per aquesta continuïtat de les expressions, dels conceptes, però jo potser, per acabar també amb algun punt d'ironia, que és l'arma finalment que ens salva els catalans, potser et demanaria que fessis alguna consideració sobre el sonet de Carner que dona peu en el teu article. Sí que en Joan no ha volgut dir el vers d'en Carner perquè és un vers... És que jo com a rapsoda soc catastròfic, saps? Home, no. Que he preferit parlar més... Però presenta'ns-el mínimament. Sí, és veritat que ens salva la ironia, i un personatge tan distant de Santiago Rossinyol com és Josep Carner, l'any 1914 publica un llibre de poemes que tots i totes coneixeu i que alguns potser fins i tot odieu, que es titula Auques i ventalls. Tothom que ha hagut de llegir Auques i ventalls o ensenyar-lo a l'institut, doncs ho dic pels meus estudiants. Però dintre d'aquest poemari, que és una oda a Barcelona, i és una oda a la Barcelona noucentista, per tant vol dir una oda a una Barcelona que és una Barcelona ideal, que evidentment té poc a veure amb el que és en aquells moments la Barcelona conflictiva, socialment parlant, etc. Carner era un dels intel·lectuals de la Lliga Regionalista, en aquests moments un intel·lectual engagé amb la veu de Catalunya, i per tant el que li interessa és mostrar una Barcelona peculiar. Doncs té un sonet meravellós que es titula Barcelona, ciutat castellana a l'estiu. I diu així: o parla castellana, qui et feia inconeguda, qui et feia menyspreada de la ciutat rient? Altívola trepitges la nostra fe caiguda i dones ofenosa els teus plomalls al vent. A l'aldarull de coures vibrants de regiment, nostre passeig de Gràcia, quan és la nit vinguda, a part s'amora, sense cap cara coneguda i amb no sé què de Bécquer que plou del firmament. Per una mà de ferro es migren dos siervistes, festegen unes noies amb uns oficinistes. Hi ha un sol company de causa
i exalta Valle Inclán. Un imparcial, per terra, masega l'aura pura i qualsevol diria que el seu cruixit murmura a la verdad no existe problema catalán. Clar, en aquests moments és que se n'havien d'enriure justament de tots aquests fantasmes. Sort que no l'he recitat jo, perquè tu l'has recitat de vella, sort que jo he tingut la prudència per... Però clar, és això, no? L'imparcial per terra diu, a la verdad no existe problema català, és evident. Barcelona és una ciutat en què el castellà és omnipresent. Fixeu-vos també la picada d'ullet de carner. Ciutat castellana a l'estiu, quan la burgesia no hi és. Per tant, en fi, aquí hi ha un tema, és un tema important. Esperem tractar-lo en una altra ocasió. Moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència i, naturalment, moltes gràcies als dos homes a cavall i sense armes. Gràcies. Molt bé. Gràcies.